Quina hora és? Com? Que quina hora és? Les 10:30. I els minuts i els segons, sisplau? 28 i 50 segons. 51. Però exacte? Que sí, hòstia. Segura? Que sí. Està, tio, està. Hola, buenas. Hola. Nosaltres també anem a la teràpia? Sí. And spring became summer. Would have believed you'd come. Perdona, saps on està l'hora de teràpia? Primera planta. Vale, merci. Que borde, no? Reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe there never was, but now touching warm, reaching out, touching me. On està el terapeuta? Tu, tranquil·la. Bueno, jo em dic Míriam i tinc el trastorn obsessiu-compulsiu de controlar tot el rato el temps. I no suporto que ningú arribi tard. Hola, sóc en Frederic Hola, Frederic. i a mi m'agrada mesurar-ho tot. Hola, em dic Laia Hola, Laia. i em fa fàstic tocar la gent i que la gent em toqui. I tinc un trastorn obsessiu-compulsiu amb la neteja. Hola, em dic Maria. Hola, Maria! Te llamas como mi planta. Bueno, realment no sé què faig aquí. El meu germà m'ha obligat a venir, però sort que m'he acompanyat els meus amics. No sé què faig aquí, si són ells els que estan bojos, el meu germà, mira, és que... Te'n puc mesurar, aixeca't. No, m'ha fet fàstic en tot. Et puc mesurar tu? Vale. Quina hora és? Quina hora és? No tinc hora. Digue'm hora! Quina hora No és? em toquis. Quina hora és? No em toquis. Digue'm quina hora és! Quina hora és! Digue'm l'hora! Te miro! Ja està, no? Te miro!